Les línies del bus municipal de Tarragona es reordenaran l'any vinent. Un estudi determinarà tots els canvis que cal fer en unes línies que es van crear als anys 80 i que cal reformular per adaptar-les als canvis i a les demandes. Tarragona confirma que la platja del Miracle tornarà a tenir un espai específic per a gossos aquest estiu. Els animals també tindran el seu lloc a Salou i Torredembarra. No passarà, però, a altres municipis com Vila-seca, que ho descarta, o Altafulla, on només podran passejar-los per la platja a determinades hores del dia. Anirem fins a Port Aventura, on han ampliat el projecte del Dreams Village, cases on es poden allotjar nens i adolescents que han passat per una llarga malaltia. Se'n podran beneficiar més de 400 famílies cada temporada. Les entrades per al concurs de castells de Tarragona es posaran a la venda el 24 de juliol. Avui s'ha presentat el cartell promocional del certamen, que, com sempre, podran seguir per aquesta casa, per TAC12. I en esports, la Unió Esportiva Valls ha sabut sobreposar-se a les baixes i, tot i els contratemps, arriba l'última jornada amb possibilitats de classificar-se per al play-off d'ascens a Tercera Federació. Són els titulars més destacats d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Les línies d'autobús de Tarragona es reordenaran, serà a principis de l'any que ve. Seran canvis importants perquè es van crear a principis dels 80 i ara les necessitats són unes altres. La reordenació es farà coincidint amb la posada en marxa del nou intercanviador de Batestini i també de la zona de baixes emissions. Ara es farà un estudi que ha de servir de base per determinar els nous recorreguts. A partir de l'any vinent caldrà tornar a estudiar el recorregut de les línies d'autobús de Tarragona. Moltes d'aquestes, com a mínim en la seva versió inicial, daten dels anys 80 i des del consistori tarragoní, creuen que cal una profunda remodelació de les mateixes. És per això que en els pròxims dies, des de l'MT, s'adjudicarà la redacció d'un estudi que analitzi la situació actual de l'oferta i la reordenació integral de les línies. Un informe que es vol tenir enllestit a finals d'aquest 2024 perquè les conclusions es puguin aplicar a inicis de l'any vinent. Serà en aquest moment quan tindran lloc dos factors que han de ser clau per a dibuixar el nou organigrama de línies d'autobús de la ciutat. Són la posada en marxa del nou intercanviador de Batestini a tocar de l'estació d'autobusos i l'entrada en funcionament de la nova zona de baixes emissions. I la mobilitat, com molt bé sabem tots, ha canviat. I llavors el que és la casuística i la realitat de cada línia i els serveis que hem de donar està ja una mica bastant obsolet. Pensa que portem en un any, hem crescut a 11 milions de viatgers. Llavors això sobrepassa qualsevol dada anterior. Llavors hem de fer una reestructuració de línies i per això ho vam encarregar. La licitació per a la redacció d'aquest estudi es va engegar el passat mes de març i s'hi han presentat 3 empreses. Costarà al voltant de 30.000 euros i ha d'estar enllestit en un màxim de 6 mesos. I si continuem parlant de mobilitat, hem de dir que Tarragona ja no és de les ciutats més cares de tot l'estat a l'hora d'agafar un taxi. Havia liderat el rànquing durant anys, però ara ha baixat posicions. Els taxis a Tarragona són igual de cars que l'any passat o fins i tot un pèl menys. Això sí, la ciutat baixa 3 posicions respecte al rànquing de Facua. Així, si fa anys era la ciutat més cara de l'estat, aquest 2024, aquí ho tenen, és la 8ª. L'any passat era la 5ª. Amb tot un descens que es produeix no per un canvi de tarifes tarragonines, sinó sobretot perquè els preus han pujat en altres capitals de província. Sant Sebastià s'erigeix com la nova ciutat amb els taxis més cars prenent el lloc a Ourense. Vitòria apareix al podi quan el 2023 era la 9ª ciutat més cara. Que Tarragona té els taxis més cars de l'estat espanyol comença a ser un mantra del passat, almenys ja fa un parell d'anys que ja no ho són. L'any passat la ciutat va caure a la 5ª posició entre les capitals de província. Enguany, el 2024, Tarragona compta amb els 8ens taxis més cars del país. Això no vol dir que les tarifes tarragonines hagin disminuït massa, sinó que les altres ciutats han pujat generalment. Si l'any passat Tarragona comptava amb 58 punts sobre 90 en el rànquing, enguany en té 56.
una lleugera baixada que se situa sobretot en les tarifes nocturnes entre setmana i de cap de setmana en les carreres mínimes o d'un quilòmetre. En aquest cas, han baixat 25 cèntims, passant de 4,95 euros a 4,70. Tarifes, per exemple, 2 euros més barates que les de Sant Sebastián, que té els taxis més cars. Tota la resta d'indicatius són aquest 2024 exactament iguals que els de l'any passat. On Tarragona puja posicions és en els trajectes llargs de 10 quilòmetres o més. Aquí se situa entre les més cares de l'Estat. Amb tot, en el còmput global, Tarragona no ha passat a ser més cara que cap altra ciutat. Al contrari, els preus dels taxis de Pamplona, Gijón i Vitoria es colen per davant dels de casa nostra. Precisament, la ciutat basca entra al podi per la Porta Gran, ja que el 2023 es trobava en novena posició. Precisament, hi ha canvis al top 3. Sant Sebastián passa a tenir els taxis més cars de l'Estat, en detriment d'Ourense i Lugo. Els gossos es faran espai aquest estiu a les platges. Tarragona tornarà a habilitar part de la platja del Miracle i busca un altre espai per fer el mateix. Torredembarra, aquí ho tenen, si anem resseguint la costa. Torredembarra ho farà al barri marítim i Salou a la platja de Ponent. No ho farà al municipi de Vilaseca i Altafulla tindrà una solució intermitja. Deixaran els gossos a les platges en certs horaris, al matí i també al vespre. Com dèiem, Salou és l'última que ho ha anunciat i habilitarà a partir de l'1 de juny un espai per a gossos i animals a la platja de Ponent. És una zona situada just a la sortida del barranc de Barenys i tindrà 46 metres d'ample per 38 de fons. L'espai d'habilitat ocuparà una superfície de més de 1.700 metres quadrats on les famílies podran accedir amb les seves mascotes que fins ara tenien prohibit l'accés a les platges durant l'època de bany. La zona escollida no és aleatòria. El fet que la platja de Ponent no tingui bandera blava ho facilita. Al no tenir aquesta platja bandera blava perquè té la sortida del barranc i no la tindria mai, però té un ISO que és molt important en quant a la seva qualitat de platja, van considerar que podrien fer una zonificació, no la platja sense, una zonificació que ens vindria bé per fer aquest accés de bany als gossos. La Costa Daurada amplia les opcions de platges per gossos. Gairebé tots els municipis ho permetran en un racó o altre del seu litoral. L'única excepció és Vilaseca, on es descarta aquesta possibilitat. De fet, la nova ordenança de civisme, que aviat estarà aprovada, definitivament especifica que els animals de companyia no es podran portar a la platja. En canvi, l'Ajuntament de Tarragona confirma que enguany sí que tindrà una platja per gossos, amb tots els ets i uts, i mira d'obrir altres espais. L'any passat, el Miracle va habilitar un espai on dur-los lligats, però no es tractava d'una zona tancada com el 2021, on els cans poguessin banyar-se lliurement. No va ser així perquè la Generalitat no va donar-los l'autorització. Aquest estiu, però, Tarragona sí que tindrà llicència per obrir una platja per gossos amb tots els serveis. I podria no ser l'única on estigui permès perquè l'Ajuntament explori altres indrets. Es descarta fer-ho a la Rabassada i la platja llarga és la que té més números. Qui farà un pas més en l'estratègia Pet Friendly és Torredembarra, que per primera vegada inclourà un espai per gossos al barri marítim. En aquest sentit, el consistori va renunciar a rebre la bandera blava de la platja a canvi de poder comptar amb aquesta zona per als animals de companyia. Finalment, Altafulla ha optat per introduir canvis a l'ordenança amb la intenció de permetre que els gossos puguin gaudir de la platja unes hores al dia a la zona del Fortí. Serà a primera hora i a la nit. En concret, es possibilitarà de 7 a 2 quarts de 9 del matí i de 10 a 2 quarts de 12 de la nit. Mig miler de persones busquen habitatge a Torredembarra. Aquesta és la demanda que ha detectat l'Ajuntament a través de la diagnosi que ha fet. Ara crearà un nou pla local d'habitatge que pretén donar sortida precisament a aquestes demandes. El primer que es farà és crear una oficina específica. Torredembarra crearà una oficina de l'habitatge coordinada des d'Urbanisme i Serveis Socials per impulsar les polítiques que es derivaran del Pla Local d'Habitatge. En la seva diagnosi, el document adverteix que la demanda d'habitatge al municipi s'enfila gairebé fins al mig miler de persones. Per això, en la línia estratègica de futur, planteja la necessitat, entre d'altres, que el consistori promocioni la creació d'habitatge protegit inexistent al municipi durant els últims anys. Les polítiques són l'obtenció de vivenda de protegida i la possibilitat de vivenda de lloguer per a la població demandant.
ha agafat tot, tot el possible dintre del que és la normativa, dintre del que són les lleis, ha agafat totes les disponibilitats que es pot tirar endavant. Entre elles estava la llei ara mateix de lo que són els pisos vacacionals, que nosaltres des de l'Ajuntament vam paralitzar fins que fèrem una revisió del pla d'ordenació urbanístic municipal. El Pla Local de l'Habitatge contempla també polítiques i ajuts per fomentar el lloguer d'habitatges buits i ajuts i bonificacions fiscals per prevenir l'exclusió residencial i afavorir la rehabilitació d'immobles, tot plegat per aconseguir ampliar el parc d'habitatge actual. Dintre d'això hi ha diferents actuacions. Podem entrar des de lo que és la cessió de terrenys municipals per la creació de vivenda a través de sistema cooperativa, entra també a lo que és les ajudes a lo que és les renovacions de vivenda, a lo que és la renovació, restauració de vivendes que puguin haver, les bonificacions en IBI d'aquelles vivendes que puguin sortir de caràcter social i a través també de lo que seran en el futur lo que seran les nous desenvolupaments urbanístics que puguin haver en l'obtenció de vivendes de protecció oficial. El document que defineix la planificació estratègica en matèria de política d'habitatge a Torredembarra s'aprovarà aquest dijous en sessió plenària. I continuem parlant d'habitatge perquè 36 ponents d'11 països i 5 continents diferents es reuneixen des d'avui fins divendres al Seminari de Tarragona. Ho fan per debatre sobre la propietat horitzontal i altres maneres de viure en comú. Es tracta del 7è Fòrum de Recerca Internacional sobre propietats amb múltiples propietaris, en què diferents experts analitzen els canvis sobre l'habitatge des de l'àmbit de la tecnologia, el dret i el disseny urbanístic i arquitectònic. Hi ha hagut dos detinguts a Tarragona en el marc d'una operació contra el tràfic de drogues a escala internacional. En total s'han fet 54 detencions en 5 països diferents. Es tracta d'un clan familiar que des d'aquí es dedicava a produir i vendre marihuana a Europa. Operació policial internacional contra el tràfic de drogues. La Policia Nacional, l'Europol i les policies de Finlàndia i Polònia han desarticulat un clan familiar establert a Barcelona que actuava com a majorista en la venda de marihuana a Europa. S'han detingut 54 persones, dues de les quals a Tarragona. Los miembros de esta organización, radicada en Barcelona, vendían marihuana a grupos de narcotraficantes extranjeros y blanqueaban los beneficios obtenidos por dicha actividad, principalmente a través de inversiones inmobiliarias. De fet, a Catalunya es van detenir un total de 27 persones, 4 a Andalusia, 9 a Finlàndia, 5 a Alemanya, 5 més a Suècia i 4 a França. En els registres que també es van fer a les comarques tarragonines es van intervenir 34.000 euros en efectiu, 3.000 en criptomonedes, 600 quilos de marihuana i milers de plantes. A més, es van bloquejar 8 propietats immobiliàries per valor d'1,5 milions d'euros. També es van comissar armes de foc. L'organització criminal portava anys en funcionament. De fet, inicialment es dedicava a la venda d'heroïna, però amb els anys havien basat el seu model de negoci en el cultiu i tràfic de marihuana. Les plantacions les establien en poblacions marginals i cases ocupades per dificultar així l'actuació policial. Alhora, l'armatisme del clan familiar i la jerarquia amb la qual treballaven també jugava en contra de les investigacions. També actuaven amb violència contra altres traficants. Passar per una malaltia de llarga durada en etapes de la infància i l'adolescència genera aïllament, dolor i renúncies per al malalt, però també pels seus familiars. L'acció social de PortAventura World tracta de revertir tots aquests efectes amb les estades d'una setmana al Dreams Village. Ara, amb 4 cases més que se sumen al projecte, el nombre de famílies beneficiades cada any passarà de 280 a 420 cada temporada. Crear un oasi d'emocions positives per a menors amb patologies greus en risc d'exclusió social i les seves famílies. És l'objectiu del Dreams Village de PortAventura, un projecte que va començar a caminar fa 5 anys amb un treball colze a colze amb 3 hospitals pediàtrics de referència a tot l'estat, com el Sant Joan de Déu i el Vall d'Hebron de Barcelona i el Nen Jesús de Madrid. Aquest dimecres, coincidint amb el Dia Internacional de les Famílies, ha inaugurat 4 allotjaments més, una ampliació que permetrà acollir 420 unitats familiars cada temporada, 120 més que fins ara. Aquestes 4 viles ha suposat una inversió de 2,5 milions d'euros. Que arribarem a l'octubre, quan celebrem els 5 anys, amb unes 1.000 famílies, concretament, que hauran passat pel projecte Dreams. Con ella se hace tangible la acción social de PortAventura World,
y son un ejemplo de cómo las compañías podemos ayudar a transformar el entorno. Les cases per a unes 6 persones i amb una estètica estadounidenca compten amb portes molt més amples i lavabos adaptats. Però més enllà de les facilitats físiques, els beneficis també són psicosocials, i és que les famílies comparteixen l'estada de 6 dies amb altres nuclis familiars en situacions similars. I reduce también la soledad que acompaña a una enfermedad y favorece la resiliencia de las familias. Es un efecto grupal maravilloso. L'experiència, diuen, tracta de ser un cant a la vida, i és que els usuaris venen de passar mesos i fins i tot anys immersos en la rutina dels hospitals. Veníamos arrastrando años de enfermedad y de golpe tantas restricciones nos dicen venir, disfrutar, vivirlo, olvidar que tienes una hija enferma. I així passó. Més enllà de visitar el parc, els usuaris també gaudeixen dels tallers impartits pels voluntaris del Dreams Village. Són un equip d'unes 200 persones treballadores de PortAventura que traslladen els seus hobbies en forma d'activitats lúdiques. I aquests són alumnes de Tarragona simulant un ple del Parlament Europeu, un acte que s'ha celebrat a motiu del Dia d'Europa. El ple l'ha presidit l'alcalde Rubén Viñuales i l'han protagonitzat els joves del Consell Municipal d'Infants i Adolescents. Han explicat les seves propostes a escala europea en diferents àmbits, com el medi ambient, la salut, l'educació o els esports. Precisament d'esports en parlarem a la segona part del Notícies 12. Fem ara una breu pausa i tornant veurem com arriba la Unió Esportiva Valls a l'últim partit de Lliga. Ho fa amb opcions de classificar-se per al play-off d'ascens, un fet que té mèrit si tenim en compte les baixes que ha arrossegat durant bona part de la temporada. I avui s'ha presentat el cartell del concurs de castells de Tarragona d'enguany, que torna a la Tarracó Arena i també a Torredembarra, i ho farà recordant la seva història amb aquest cartell promocional que sobreposa fins a 70 imatges de diferents concursos. De seguida els expliquem, per exemple, quan es posen a la venda les entrades. Ara mateix tornem. La Unió Esportiva Valls juga aquest dissabte les opcions de ser el play-off. Serà la promoció d'ascens a Tercera Federació si guanya el Camp de la Guinaueta i l'Atlètic Lleida perd a Vic. Per arribar aquí, els de Manel Cazorla han hagut de remar molt en una temporada marcada per les incomptables baixes. Té molt mèrit que la Unió Esportiva Valls arribi a l'última jornada de la Lliga Elite amb opcions de jugar al play-off d'ascens a Tercera Divisió. No és una afirmació a l'atzar perquè enguany les plagues de lesions no han donat descans al conjunt de Manel Cazorla. En algunes ocasions els vallencs han arribat a plantar el cap de setmana amb més de mitja dotzena de baixes. La dada que ho il·lustra tot és que només un jugador ha pogut jugar en les 29 jornades disputades fins al moment. És el central Joel Coc, referència en defensa, que ho ha començat absolutament tot de titular. L'acompanyen en el podi de més participacions Arnau Miró amb 28 titularitats i Sergi Folch amb 27 partits jugats, 4 dels quals des de la banqueta. Tot plegat ha fet impossible que Manel Cazorla hagi pogut vestir un 11 de gala en tota la temporada. De fet, només 5 jugadors han pogut superar la vintena de titularitats en 29 jornades. Fins i tot el porter titular, José, s'ha perdut un duel i en 3 ocasions més ha estat suplent. Tampoc hi ha hagut una columna vertebral clara. Fins a 30 futbolistes han tingut minuts en guany amb la Unió Esportiva Valls, havent de recórrer en diverses ocasions els més joves. De fet, 9 jugadors tenen mitja dotzena o menys d'aparicions. També ha tingut importància la incidència en atac. Marc Soldevila, que arribava per ser la màxima referència ofensiva, s'ha perdut fins a 10 partits. Riqui Nogueira es va quedar amb només 13 jornades jugades. Tot això ha fet que Sergi Folch hagi carregat amb la responsabilitat de marcar. Amb 10 gols és el 8è màxim anotador de la Lliga Elite, però és l'únic futbolista dels vallencs dins del top 20. Diverses dades que posen de manifest el mèrit de la Unió Esportiva Valls per arribar a l'últim partit amb opcions de ser a la promoció d'ascens. La resiliència ha estat la paraula clau de la temporada. I ens quedem a la capital de l'Alt Camp perquè encara falten molts mesos per a començar la temporada, la Lliga EVA, però el Club Bàsquet Valls va fent feina als despatxos. Els blanquivermells ja han anunciat 3 renovacions d'una atacada. L'any vinent continuaran el Joan Avellar, Oriol Besora, Òscar Angomo i Gonzalo Baltà.
El concurs de castells torna enguany a la Tarra Corena i a Torredembarra i ho farà recordant la seva història al cartell promocional. Sobreposa fins a 70 imatges de diferents concursos. Les entrades es posaran a la venda el 24 de juliol i tot es podrà veure, com sempre, per TAC12. Aquest 2024, el concurs de castells tornarà a Torredembarra el 29 de setembre a la Tarra Corena plaça el 5 i el 6 d'octubre i en totes les seves jornades, com sempre, a TAC12. Un certamen que tornarà a reunir 42 colles de tot el país i per al que la televisió pública del Camp de Tarragona i la xarxa tornaran a abocar tots els esforços. També amb altres retransmissions, com la del sorteig d'ordre d'actuació, per al que TAC12 produirà una gala específica l'11 de setembre. Tot com a culminació de l'oferta castellera que du a terme la televisió durant tota la temporada. És com si només retransmetéssim la final d'un torneig de tennis sense haver pogut veure, doncs, des de les primeres rondes o només es transmetés les finals de la Champions sense haver vist, doncs, tota la competició. Doncs, gràcies a l'aposta que s'ha fet des de TAC12 i des de la xarxa per seguir i per cobrir tot el procés, podem veure i podem gaudir de totes les diades. Una altra de les dates marcades en vermell pels aficionats serà el 24 de juliol, dia en què es posaran a la venda les entrades. Aquestes mantindran els preus de l'edició de 2022, 6 euros dissabte i 12 i 15 euros diumenge. Un concurs que aquest dimecres ha presentat la seva imatge gràfica. En aquesta hi apareixen una setantena d'imatges sobreposades, provinents de totes les edicions del concurs. Aquest repàs a la història del certamen a través de l'art és la proposta per al cartell promocional d'aquest 2024, que ha dut a terme l'artista visual Ricard Martínez Teruel. Per una banda, volia condensar la història del món casteller amb una sola imatge, però també li volia donar un sentit contemporani, perquè volia que la fotografia estigués feta de la mateixa forma que allò que representa els castells, perquè està feta amb fotografies que s'enfilen les unes sobre les altres. No serà fins al 31 d'agost, quan es tanqui el rànquing del concurs, que no es coneixeran les 42 colles que formaran part de l'esdeveniment i en quina jornada actuaran. I Tàrraco Viva s'ha fet un espai avui al conjunt monumental de Sencelles. A Constantí s'ha celebrat la quarta edició dels Ludi Constantinenses, en què diferents alumnes han competit en un circuit de jocs romans. La gran novetat d'aquest any ha estat l'exhibició de la lluita de gladiadors a càrrec d'un grup procedent de Cantàbria. L'objectiu d'aquest tipus de trobades és que els alumnes coneguin de primera mà els principals espais i monuments de la presència grega i romana a Catalunya. I avui acabem el Notícies 12 amb imatges per reflexionar. És el que ens proposa el fotoperiodista Sergi Reboredo a Salou. Ho fa amb una exposició fotogràfica que pretén alertar i conscienciar sobre el canvi climàtic. Són 40 fotografies realitzades als 5 continents que mostren l'impacte que l'augment de la temperatura està tenint a la geografia, a la fauna i la flora. Darrere la bellesa de les instantànies s'amaga un crit d'alerta sobre el futur que preveu l'extinció d'espècies, entre d'altres. La mostra es pot visitar fins a finals de mes al passadís del Teatre Auditori de Salou. Nosaltres ens acomiadem fins demà. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.